pareix per arrencar setmana un ratet per a parlar de sexe, de com viuen el sexe els més joves, de quines són les seues preocupacions, els seus dubtes. Ens preguntem com s'informen els joves sobre sexualitat. Avui en dia, amb tot l'accés que hi ha a la informació disponible a un clic. També és cert que a les xarxes o a internet els joves poden trobar un allau d'informació sobre sexe no sempre funcional i adequat. Vos presentem un espai per a parlar de sexe amb normalitat, de manera propera, fer-ho amb confiança i professionalitat. Se diu joves.sex, és una iniciativa de xarxajoves.net i de l'Institut Valencià de la Joventut. Ens acompanyen per a comentar-nos esta iniciativa Jesús Martí, ell és director general de l'IVAG. Què tal, Jesús, com estem? Perfectes. Gran plaer. I el tema adienta totalment. Fenomenal, clar que sí. No només per a joves, però especialment quan estem parlant de joves i d'adolescents, una etapa en la que estan formant-se en tots els aspectes i també en el sexual, en la identitat sexual, clar que sí. Ell és Sergio Gómez. ¿Qué tal, Sergio? ¿Cómo estás? Muy bien, buenas tardes y gracias por la invitación. Sergio, presidís joves.net i a més és regidor de joventut a l'Ajuntament d'Aldaia. Com diguem, Jesús, parlem de sexe en una etapa jove, estan produint-se canvis, veritat, en les joves determinants per a la identitat i per a l'autoestima sexual, que també són tan importants, no? Estan generant-se canvis, però és evident que és un procés natural, que de vegades ho oblidem, que és natural i no ho tenim en compte. Igual no sóc la persona més adequada per a parlar de lo que seria el sexe en els jóvens, però és veritat que els jóvens estan tinguent amb normalitat unes relacions que els adults no les veiem en normalitat a pesar d'haver sigut jóvens en altres moments. O sigui, no sé com dir-ho, però pareix que tot el món s'oblida que ha sigut jove. Sí, I ho mirem tot des d'una perspectiva estranya, però hi ha ingredients nous que ens preocupen i això és el que ens obliga a crear programes com este. Per descomptar que el sexe en l'etapa jove és absolutament fonamental, però és de veres que anem complint anys, estic en Jesús i ens oblidem que hem sigut joves. És igual ser joves en l'època dels 70, en el meu cas, o d'això, conforme és ara, clar, ha canviat tot tantíssim, hem parlat d'això, no? El que a un clic d'un telèfon mòbil, com ha canviat absolutament tot. Per tant, hem d'anar acostant-nos als joves, diguem, utilitzant també aquests llenguatges, no? Aquestes claus que ells també manegen. Claro, Sergio, és absolutament fonamental el sexe en l'etapa jove, no? Estem parlant d'això, d'identitat, d'autoestima, de sentir-se també complets i accedir al sexe. De quina manera? Com accedeixen els joves, diguem, al sexe ara, avui en dia? Pues intentamos que desde este programa, Jovesex, que lo iniciamos hace un par de semanas, accedan de forma segura, neutral y sobre todo cómoda a lo que ellos y ellas están esperando. Sí que es verdad que este tiempo de oscuridad ha hecho que un pequeño sector muy importante para el futuro de todos, como son los jóvenes, los dejáramos un poquito de lado, como comenta sin querer, pues eso, comenta Jesús, pero es el momento de apoyarlos y sobre todo que hayan profesionales del campo detrás de este servicio para poder trabajar con ellos de forma totalmente anónima. Importante esto que explica Sergio, que es de una manera absolutamente anónima, y también que los jóvenes se acerquen de una manera tranquila, con confianza. Ahora nos contaréis cómo establecéis esa relación con ellos, porque me da la sensación de que los jóvenes se informan sobre sexo, claro, están en las redes sociales, están los entornos más próximos, está el porno, un clic también, sí. que tengo la sensación también como padre, como ciudadano, ¿no? que se genera una desinformación, una información como muy, no lo sé, mistificada de lo que es el sexo a través del porno, ¿no? Mitificada y seguramente muy desorientada al mundo al que vivimos. Sí que es verdad que yo no soy padre, pero sí que es verdad que entiendo que el camino nos lleva a que el día a día sea muy rápido con las familias. Y lo que intentamos con este servicio es que justamente esos chicos y esas chicas que tienen inquietudes de cambio puedan acceder a ellos. Estamos dando un servicio que estará operativo los 5 días de la semana, por las tardes, de 6 a 8 de la tarde, donde profesionales de la Federación de Planificación Familiar Estatal estarán detrás. Es un servicio que lo prestarán totalmente anónimo y totalmente seguro para ellos. Sí que es verdad que habrán casos personales que seguramente habrá que derivar a los servicios de cada ayuntamiento. El consorcio de Jovesnet son 22 municipios de la provincia de Valencia que en principio entrarían a trabajar desde esta línea y bueno, pues estamos seguros que ampliaremos en algún momento el rango de actuación.
una col·laboració en la que l'Institut Valencià de la Joventut, per descomptat, està també espentant en companyia d'esta xarxa joves.net. Veig que és un servei que tindria dues àrees d'actuació, perquè estic veient conforme està estructurat, no? Jesús, d'una banda, una atenció més personalitzada, més individualitzada, diguem, inclús de seguiment telefònic, i unes altres àrees, diguem, més presencials, tallers, més d'interacció, per dir-ho així, no? Vulguem o no vulguem, les xarxes ens serveixen per una cosa, però el que volem és trobar-te de cara a cara en una persona per tindre seguretat. Una persona a poder ser adulta, perquè els teus amics i amigues tenen la mateixa informació que tu, i les xarxes, que és el que hem deixat com a educador virtual de tota la part sexual. Jo crec que els poders públics hem abandonat molt l'educació sexual dels nostres fills, els pares mares hem abandonat molt l'educació sexual perquè ens pareix un tema problemàtic, i al final les fonts d'informació són dos, amics i amigues i les xarxes socials. Nosaltres necessitem que el servei tinga xarxes, és evident, però n'hi ha que arribar, n'hi ha que parlar-lo, n'hi ha que estar proper, però necessitem també un contacte directe i un estar en els instituts, estar en els centres joves per explicar-los en grupets el que es fa. I com explicava Sergio, també fer d'alguna manera un contacte, no sé si seguiment, potser d'alguns casos més particulars, a través també de WhatsApp, de videotelefonada, que el xicón o la xicona que estigui en una situació, diguem, més problemàtica o més disfuncional, és a dir, que trobe un recolzament, que es trobe escoltada, sentida o sentit. Todos hemos sido jóvenes y a todos nos ha dado en algún momento vergüenza acceder a los servicios municipales para hablar de algún problema personal. Por eso comentaba Jesús pues que abrimos dos líneas. La línea más anónima, digamos, que puede ser videollamada, WhatsApp o cualquier tipo de habrá un teléfono para ellos, y luego estará la parte donde tendremos algo tangible, que generaremos un seguimiento y habrá que trabajar con ellos en institutos, que es lo que pretendemos. Nosotros ya teníamos una parte de educación, que era la práctica salud, que se puso en marcha hace muchísimos años, y ahora con esto queremos complementarlo, porque a veces nos olvidamos que el sexo es algo cotidiano de todos y todas, y lo dejamos de lado simplemente a veces por pura vergüenza. Y tanto. Que es desarrollo, però és també salut pública, d'alguna manera, té una part també molt important. Comentava Sergio que és un servei que compta amb el suport de, estic veient així, 22 municipis de la província de València. La xarxa realment és molt potent. Imagina que municipis més menuts que donen suport igual als més grans, o que la xarxa, que és igual per a tots, no? De principi, la xarxa Joves.net naix des de fa molts anys, porta compartint les seves parts de les polítiques de joventut molts anys, al voltant de València capital, però l'objectiu de l'IVAC seria que com a projecte pilot es comença així, però l'any que ve poder estar obert a tot el territori i intentar que en cada espai n'hi hagi també atencions específiques, no sols eixa part online, que és necessària, que és precisa, però al final el que busquen tots és un contacte directe, i això no ha canviat. Y en cuanto al tipo de información que se demanda, o la cantidad de información que demanda el personal más joven de esta generación, además tan etiquetada, ¿verdad? Tan señalada, sí, también, que me da la sensación que de manera muy injusta también. ¿Qué les preocupa? ¿Qué os preguntan? Yo creo que sobre todo lo que les preocupa es no sentirse escuchados. No sentirse escuchados, no tener un espacio donde ellos y ellas puedan sentirse cómodos para hablar con profesionales del tema, porque al final nosotros, Jesús y yo, estamos aquí porque llevamos otra parte, pero sí que es verdad que detrás de este programa hay grandes profesionales con 30 años de experiencia en el sector, y ellos preguntan de todo, desde pensar si lo que tienen normalizado es algo normal, por eso que hablábamos de las redes y del sexo, o simplemente preguntar, oye, mira, me ocurre esto, a mí, a una amiga o un amigo, ¿cómo puedo ayudarle? Porque muchas veces ellos necesitan un apoyo para sentirse, pues eso, en un camino correcto hacia la madurez. I a més fer-ho d'una manera, utilitzant també els seus claus, el seu llenguatge, fer-ho d'una manera amigable, perquè parlar de sexe s'ha de generar, diguem, una confiança. Per tant, la preparació dels i les professionals que estan, diguem, a peu d'obra en el dia a dia en els xicons i xicones han de tindre una preparació molt especial, perquè, clar, el primer que sentirà potser un xiquet o una xiqueta o un jove és sentir-se, de moment, que estan jutjant-me, no? Que, vale, allò que no se senten jutjats, no? I jo inclús diria que estem parlant de sexe i centrant en la paraula sexe, però estem parlant de relacions afectives, estem parlant d'amor, estem parlant de romanticisme, estem parlant de mil raons que no s'identifica tot a soles en un aspecte, el que normalment entenem genital o alguna cosa així. Estem parlant de veritat
que jo cada volta que miri els ulls a una altra persona i noto algo, això com ho parle. I necessito parlar amb algú. I ahir n'hi ha gent preparada i és l'únic que hem buscat, ficar al seu costat. Nosaltres, com a experts en joventut, el que podem fer és arrimar-los uns als altres, ficar comunicacions, però moltes vegades una finestra més no ve mal. I això és el que hem intentat en això, perquè hi ha serveis per a això oficialment, però notàvem que molts joves tenien aquesta vergonya, aquest no saber com trobar una cara que te mire i digues, tranquil·la, crec en tu, pots fer-ho. Val, compta'm. Estic així per a compartir, estic així per a ajudar, que se troben en aquesta confidencialitat també, que és important, moltes vegades, ai, però esto que no s'entere, no, estigues tranquil·la, que això d'ací no eixirà. Y en cuanto a la accesibilidad, es verdad que la xarxa, hablábamos de 22 municipios, hacéis un esfuerzo importante de capilaridad por llegar a todos los jóvenes que quieran obtener información, ¿no? Sí que es verdad que este servicio ha sido gracias a las políticas que están llevando desde la Generalitat Valenciana y el IBAG. Como bien ha comentado Jesús, somos un proyecto piloto, un laboratorio de ideas donde yo al final represento a 22 municipios donde hay infinidad de trabajadoras y trabajadores, técnicos y técnicas profesionales en el ámbito que están dotando de cuerpo a estas políticas, sobre todo porque faltaba la pata de un asesoramiento cercano donde al final el joven va a tomar su propia decisión, él va a decidir qué quiere hacer con el camino. Hablábamos de salud, hablábamos de cuestiones psicológicas y hablábamos de generar un futuro para nuestros jóvenes y en ese momento estamos haciendo un gran esfuerzo. Agradecer a todos los profesionales que están detrás de este proyecto y sobre todo que caminaremos junto a Jesús Alibaje para intentar aumentar esta circunstancia. Un importante és també saber canalitzar les emocions i el sexe no deixa de ser una expressió de l'estima, no? De l'estima molt especial que sents per una persona, però no desvincular-ho, no? De les emocions, dels sentiments, perquè la sexualitat en aspecte de salut pública, clar, la informació va més per l'espai. Saps els riscos que corres, no? Tindre informació, sobretot, no? No els contagis, no tal, té moltes vessants voltant, però l'important és també el plaer, és també el disfrute en l'altra persona, és el crear un projecte en comú, és tindre clares les coses, i això és el que volem aportar també. Volem normalitzar el que és normal a pesar de tot i ens sap mal tindre que arribar a aquestes històries, però és que hem deixat en mans d'unes xarxes socials que estan hipersexualitzades en un concepte molt estrany i això no és el que busquem. Tot el món sentim coses per als altres i aquestes històries és el que volem, que la gent tingui espais on pugui expressar-se. I la manera d'aquesta expressió oberta, quina és la identitat sexual del jove o de la jove, també és realment molt important. Que aquest assessorament, diguem, tingui aquesta part personalitzada, Sergio, individualizada, confidencial, como de importante desde luego es para generar ese espacio para todo lo bueno que conlleva una información funcional, ¿no? Es realmente importante. Al final nuestros jóvenes al final tienen sus grupos de jóvenes y ellos trasladarán esa información que les han dado profesionales en el campo. Estamos hablando de moralidad, estamos hablando de cercanía, estamos hablando de todos los ámbitos del amor que hay entre los más jóvenes. Date cuenta que al final este tiempo le hemos dicho a nuestros jóvenes de 12 a 18 años, oye, mira, no te puedes juntar con tu amigo o con tu amiga porque quizás te contagias. Y es cierto, eso está ahí, pero sí que es verdad que esto intenta un poquito encaminarlos, esa parte paternal que a veces es tan difícil llevarlo en casa, que grandes profesionales puedan, desde la parte más amiga, ayudarles. Com d'important és que pares i mares se senten en el suport de que tenen professionals, perquè de vegades la comunicació amb els xiquets i xiquetes, xicons i xicones, adolescents o joves, és realment molt complexa. I en este món tan obert, tan globalitzat, els pares també sospiten perills a cada cantó. En què estaran fent? Si tindrà aquest problema la seva identitat sexual? Avui en dia també que el ventall d'identitats sexuals, a veure, ha sigut sempre el de sempre, però sembla que està més categoritzat, o no sé, fa l'efecte que els pares i mares podem estar més perduts en aquests temps. Jo crec que hem notat que hi ha una espècie de seguretat en l'escola, en alguns àmbits, però quan ixes de la porta de l'escola, ixes de la porta de casa, estàs en el carrer i no poder estar darrere del teu fill o filla a veure què estan fent, te fica un poc nerviós. És un problema que té el pare, no el fill.
o la filla. És el problema que tenen. No sé com dir-ho, però els joves tenen un gran conflicte perquè és novetat, és tindre que normalitzar propostes, és tot el que vulguis. Però veritablement el problema que estem problematitzant tots són els adults, més que els propis joves. Els joves tenen uns problemes informatius, de relació, de tal, perquè ningú hi ha transmet res fins al moment. Oferint-li per almenys acompanyament en un procés vital que tindran que passar sí o sí, igual que hem passat tots. I que no siga a tranques i barranques com ho han tingut que fer els altres. En tanta foscor i tanta desinformació com hem fet des de la nostra generació, en efecte, i que ara siga més normal, simplement, normal, fer-ho així. I per això fan falta professionals, ¿no? Como estábamos explicando, Sergio, profesionales especializados, obviamente, en sexología, pero algo más. A mí me da la sensación de que tratar con adolescentes y con jóvenes en situación problemática referido al sexo requiere de un plus de sensibilidad especial también, ¿no? Eso nos lo traen las profesionales de la Federación de Planificación Familiar Estatal. Es una entidad que lleva 30 años trabajando con jóvenes en diferentes ámbitos. Están dentro de una red con 180 países del mundo que trabajan en red. Son grandes profesionales que están iniciando este proyecto piloto. Confiamos en ellas. Es más, Ana estuvo con nosotros en la presentación hace unos días en Aldaya y bueno, la verdad es que todo este programa lo dejamos a ellas y bueno, veremos el resultado, la verdad. Sí que es cierto que esto lleva mucha campaña de redes sociales para que los jóvenes puedan acceder a ellos y cada municipio se encarga de esa pequeña pata. Bueno, pues és un projecte pilot però ben interessant, no? Que arribi la informació de la sexualitat al voltant de la sexualitat, totes les variants hagudes i per haver, d'una manera cordial i d'una manera normalitzada. Tant l'Institut Valencià de la Joventut com xarxa joves.net s'han posat en marxa per a desenvolupar este projecte que ajudarà a tants joves a que el sexe no siga viscut d'una manera, en fi, traumàtica o difícil, sinó festiva, en realitat, i també emocional i sentimental, que és tan important. Jesús Martí, dirigís i li vaig, i gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona per aquesta iniciativa, Jesús. La força dels pobles, que cada un diuen el que volen fer i nosaltres acompanyem. Que important és, en efecte, de localitats com Aldaya, el regidor de Joventut d'Aldaya, a banda, Sergio Gómez, ja ho hem dit, ell presideix joves.net, treballar en xarxa també, com d'important és en els nostres pobles. Gràcies. Gracias a vosotros. Sergio,